T'inscrius a ofertes online? Recorda que hi ha diferents camins. Webs i apps generals, especialitzades i metacercadors. Com saps, a les apps i webs generals es publiquen tot tipus d'ofertes. Doncs, per exemple, com a Sabadell Treball, que pots trobar diferents ocupacions. Poques persones coneixen les webs especialitzades per sectors. Són més desconegudes i no les utilitza tanta gent. Al catàleg de Sabadell Treball trobaràs tota aquesta informació. Quan vols llogar un cotxe o vols comprar un bitllet d'avió, entrem en un buscador i comparem preus. Els metacercadors funcionen igual. Poses de què busques feina i et sortiran moltes ofertes publicades a la xarxa. Les empreses no es miren tots els currículums, utilitzen filtres, com per exemple per paraula clau. Revisa el teu currículum, que estigui el més complet possible. Antigament sortíem al carrer i repartíem els currículums en mà. I això és una autocandidatura. En l'actualitat, tot està en la xarxa. Busca la web de l'empresa i deixa el teu currículum. Qui no té un veí, un familiar o una excompanya de feina? Saben que estàs buscant feina? Podries publicar-ho a l'estat del WhatsApp, Instagram, Facebook i LinkedIn. Mai saps per on et pot arribar una proposta de feina.